El màster no el tinc, el Masterman no el tinc, aquest no el tinc, perfecte, me'l demano. Pel tio necessito sí, també, això bé. Aquest, un, dos, tres pels reis, també perfecte. Hòstia, aquest no sé si el vaig demanar. No, no el demano, hombre, aquest també m'encanta. Ostres, també, perfecte. Ja està, sempre, potser encara, però després del tio, el reis, Pare Noel, què m'ha demanat per arribar? Un Lego? No, però aquell Lego ja el tinc fet. Un altre Lego, sí. No, 3 Legos. Un, i aquests 3, sí, ja està, perfecte, ja ho tinc. I sembla que ho tinc tot. Les mandonguilles les tinc acabades. Però el menjar no és el més important. Que podrà venir el teu Lluís. El teu Lluís, diu que vingui, ja. Lluís, jo que no veig amb aquestes ulleres. Sí. Lluís! Oh là là, Lluís! Et com ça va? Ah, sí, molt bé, Ah, sí, aquí a la Lleida, sí. És bon Nadal. Escolta, Lluís, tu ja saps que jo me passo el dia cuinant, però el més important és si tu vindràs a celebrar el Nadal amb mi. Sí, podràs venir! Oh là là, que content que me poses! Sí, i Lluís, pues t'espero. He fet unes mandonguilles, les compartirem junts, sí? Lluís, una abraçada. D'acord, ens veiem. Adéu. Oh, vinga, Lluís. Això... No, tampoc que això... Silvestre, què te passa? Marco Nyagui, és que tinc un gran problema. Quin problema tens tu? L'outfit. Què? L'outfit. Què te passa amb l'outfit? Pues que és molt important, perquè hi ha la festa de Cap d'Any, que és el moment de més glamour de l'any, i no sé què ficar-me. Ja me quedé mono això, ¿vale? Però clar, és que no sé. Per mi és tan important l'outfit que diran els altres de mi si no vaig guapo. Ostres, és que... Ui, Silvestre, jo crec que estàs confonent. La màgia del Nadal no té res a veure amb el teu outfit. La màgia del Nadal? Però crec que el Nadal és el Nadal són els regals. Els regals i l'outfit del Cap d'Any. Crec que no t'estàs enterrant de res. El Nadal no té res a veure amb l'outfit. Tu estàs guapo de totes les maneres. El Nadal té un significat especial. No és el que em ficaré per Cap d'Any? No. No és res el teu outfit de les coses que te poses. El significat del Nadal va més enllà. Però... Mira, te l'ensenyaré i te l'explicaré. Observa. Llegeix què posa aquí. El paper? Llegeix. No, així no, així. Ostres. Però aquí no està parlant de regals. Ni de l'outfit. Jo què he estat fent fins ara? Què te sembla? Jo crec que això és una cosa molt important. És el més important. Saps? Això ho hem d'explicar amb algú més, no ens ho podem quedar per tu i per mi, és molt important. Claro que no. Això no ho pots posar només per tu. Això s'ha de compartir, el Nadal s'ha de compartir. És un paper, escolta, i si anem a fer fotocòpies i ho enviem a tothom. Me sembla una bona idea. Estem d'acord? Sí. Tens un lloc per fer fotocòpies? Tinc un amic que té un lloc. Sí. Podem anar? Ara? Sí, ara mateix. Vinga, passa. Ostres, és que això no sé què dirà, però és una passada. No sé quin número és. Però no saps quin és el codi? Tu ets la directora i no saps el codi per fer les Sí, potser fotocòpies? s'hi ha oblidat, perquè té moltes coses a la capa directora. Ja, però em fallo ja en tu indicació. No. Ara m'estàs dient que no podem fer les fotocòpies? I com compartirem allò tan important del... És que Les una cosa molt fotocòpies de important, Nadal. jo l'he ficat per aquí, una cosa, directora, una cosa molt important de lo que és el més important del Nadal, i ho volem explicar a tothom. Vale, yo intento, pero... Inicia sessió.
Doncs fallo. Fallo d'autenticació. El quin fans és? Escolta, Mari, i tu te pots comprometre de fer-nos unes fotocòpies per portar-les? Ah, ha sortit! Ting, ting. Hola, Ian. T'has recordat el Me he número, eh? recordado. He visto que me grababan. ¿Has preparado o qué? Perfecte. Doncs va, quantes li fem? Pues hem de pensar una per cada classe. Perquè ho hem de compartir amb tots els nens i nenes de l'escola. No ens ho podem Ho sé, per nosaltres. perfecte. Aquí, copiar. Copiar, sí? Copiar. I aquí hem de fer bastantes. Sí, perfecte. Sí? Pues vinga, anem a començar. Va, som-hi. Ostres, mira! Allà surten, estan calentetes. Oh! Són com les galetes del forn. I pensava com les castanyes. Sí. Boníssimes. Fantàstic. Pues ara posem.